Magaluf acollirà un festival de literatura que pretén convertir-se en l'esdeveniment literari de referència a Mallorca. L'impulsen la llibreria Rata Corner i Inside by Melià. Serà el primer cap de setmana d'octubre i es farà en aquest terrat. Hi haurà una quinzena d'escriptors, músics i artistes diversos. Entre els convidats, noms com Antonio Muñoz Molina, Elvira Lindo, Irving Welsh, Carlos Bardem, Racian Red i Samantha Hudson. El festival es tancarà amb un recital homenatge a Antoni Vicenç. Té doble objectiu. Per un costat, reivindicar el paper transformador de la cultura i, per l'altre, acostar la literatura a nous públics. Un dels objectius del festival és que els mallorquins i mallorquines redescobrim Magaluf, que ho teníem abandonat i que molts no ho coneixem i només coneixem per el que se'ns transmet des dels mitjans de comunicació, però també en el públic, en els turistes que puguin venir, perquè hi haurà convidats d'àmbit local, nacional i internacional.